La veritat és que nosaltres creiem molt és un esport que havia tingut bastanta tradició, el tenis, i conjuntament amb un altre, que és el pàdel, que és un dels esports, juntament amb el futbol, amb més llicències i més auge, però bueno, l'equip de govern no acaba de veure així. Sort que van cedir a portar-ho a la Diputació i des de la Diputació ens han marcat el camí. Sí, nosaltres ja des del principi de la legislatura que lluitem contra això, inclús vam proposar de crear uns espais per això, perquè també es poden fer pintades, com dius tu, amb art i no, que el jovent necessita espais per reivindicar-se, i si volen reivindicar amb pintades els hem de donar els espais, uns espais molt acotats. El que no podem fer és com tenim el poble, que fa vergonya. Jo aquests dies he voltat també per altres pobles sí que n'hi ha algunes pintades, però el d'aquí Sant Sadurní jo crec que ha passat una miqueta, s'ha passat una miqueta de la ratlla. Jo crec que amb això, amb acció-reacció, també és veritat que no ens hem inventat res. Aquesta moció, l'únic que hem fet ha sigut recuperar-la. Aquesta moció ja es va presentar al febrer del 19 i aquella vegada Esquerra Republicana i el PDeCAT, que estaven al govern, o sigui, el mateix govern que tenim ara, va votar en contra. I en canvi aquesta vegada no només han votat a favor, sinó que l'han encapçalada. Vull dir, de moment ja han donat un bon pas, no? Que ells se n'adonguin que això no va per aquí és important, no? Mira, això ho hem parlat no només amb els meus regidors, inclús amb els regidors de govern, amb els altres regidors, que estem tenint una legislatura molt, molt, molt dura. Van començar la legislatura de la millor manera possible, de la més maca, amb el regle, però després tot el que ha vingut ha sigut un disbarat, no? I està sent molt, molt, molt dura. És que això molesta una miqueta l'alcalde, i jo al final del ple li vaig dir, escolta'm, jo estic actuant igual que tu. Quan hi ha un punt d'Hisenda li passa la veu al regidor d'Hisenda, quan hi ha un punt de cultura li passes la veu a la regidora de cultura, quan hi ha un punt de via pública li passes la veu pues jo igual, nosaltres som 4 i 2 en una comissió, 2 en una altra. El més normal és que estigui en aquella comissió defendi, o sigui, al final jo sóc l'alcalde de l'oposició, diríem, no? Tinc els meus regidors que cadascú té la seva àrea i llavors lo important, el que passa que la gent no està acostumada, això és un tema molt electoralista, donar-li visibilitat al portaveu, no? El que li hem de donar visibilitat és al treball, i el treball és aquest.